infantiles, hi ha dos individuals, nombre 1, nombre 2, i després tres equips infantils, si es volen començar a preparar, faran la sortida, i una volta aquí acabat, a tots, aquest triatló infantil, després se donarà la sortida en el triatló absolut. Recordant, són 500 metres de natació, un circuit de 4 voltes delimitat i després dues voltes en el passeig marítim fins al castell. Allà, el circuit de carrera s'agafa aquí per escriure de baix la terra i la volta dalt s'arriba al castell i s'arriba per ser marítim fins a arribar a Sant d'arribada. Potser, com no hi està delimitat, estaria bé fer ja potser si fer tot el servici per dintre. Tothom ha de sabre aquí on hi ha la bicicleta i sobretot, molt important, una volta hagi començat la carrera, que no hi entri ningú ja ni els cotxes, únicament per fer la zona de transició. Els cotxes ja estarà compensat, o sigui, una volta sortiga de l'aigua, travessarem aquella estona que tenim de la cera, marcarà i salta sortida, que la tindrà al final de cotxes i hi ha un altre parell d'equips i allà ens donarà la sortida de cotxes. I quan vinga el circuit de bicicleta serà exactament el sentit invers. Se passarà amb la bicicleta per damunt d'aquella estora, se vindrà fins al final de botxes, se deixarà la bicicleta i se sortirà allà per fer el circuit de carrer a peu. O sigui, tothom farà el mateix recorregut dins botxes. Aquí on hi ha la bicicleta. El primer que fa natació, no? O sigui, no carrera. La bicicleta, no hem d'entrar directament de botxes, sinó que hem d'arribar fins al final de botxes, entrar, i ja sortirem per davant. Sí, quan venim de nedar, ja tot dona passant pel sac, agafant la bicicleta i entrem en el circuit de carrera. Va, però hi ha en bici amb el culo salado, No, per sortir, de botxe ja sortim directament. Exactament, i quan sortirem en la carrera, venim en la bicicleta, arribant fins al final de botxes, entrant dins botxes, deixant la bicicleta i tornant a sortir per sac cap a la zona del circuit de carrera. No, les voltes són per de fora, potser només hi entrem en el moment d'entrar i deixar la bicicleta. El de més s'ha de fer fora de potser, si no és el que hi ha de la carrera, que manca de cap de la cera. I la cera per això. Però és més, dorsal 1 i 2 i els equips infantils, si es volen començar a anar preparant,